Bon dia i moltes gràcies per haver vingut a la roda de premsa del bloc Nacionalista València de la Vila de Baida per a presentar-vos les al·legacions que hem fet al traçat de la línia d'alta tensió de Cavà de Alcoi fins a Ontinyent. El motiu és que el bloc porta treballant ja molt de temps en aquest tema, no de baix des que la serra va patir l'incendi a mes de setembre. Doncs hem anat treballant des de diversos col·lectius del bloc i regidors i alcaldes del bloc sobre aquest tema i també a través del nostre grup parlamentari en les Corts Valencianes. El nostre diputat Enric Morera va presentar una proposició, una resolució a les Corts Valencianes on se demanava la paralització de la construcció de la línia d'alta tensió i una actuació d'urgència sobre la zona cremada. El motiu és que el bloc està preocupat i és conscient de la problemàtica generada per aquest tipus d'infraestructures i també perquè els incendis. En aquest sentit, el que avui volem fer és presentar-vos les al·legacions que va presentar ahir mateix a l'oficina del PROP a la Conselleria d'Infraestructures i Transport de la Generalitat Valenciana demanant-los que actue en conseqüència. I en aquest sentit, Jesús Pla, l'alcalde d'avui, un dels termes més afectats, doncs farà la... vos explicarà quina ha sigut l'actuació de l'interpel·lació. No comptem amb la presència de Josep Albert, que és regidor de l'Ajuntament d'Albaida, un altre dels pobles afectat per aquesta problemàtica. Bon dia i gràcies per haver vingut. Bé, el sentit de les al·legacions, si voleu, començarem pel final, que en el final és el que demanem a la Conselleria d'Infraestructures. Anem a veure. Sol·licitem que s'acorde en aplicació de l'article 7.2 de la llei 2/1989 d'impacte ambiental l'immediata suspensió del projecte de línia elèctrica per als termes municipals d'Albaida, Benissoda, Agullent i Ontinyent i que, una vegada suspès, l'òrgan mediambiental emeta una nova declaració d'impacte ambiental on es pronuncia sobre noves mesures correctores i sobre la possibilitat d'instal·lar una línia elèctrica que impedirà la reforestació i reposició de la vegetació dels terrenys incendiats i causarà l'erosió i la pèrdua definitiva dels valors forestals afectats. Més encara, a la vista de l'estratègia territorial de la Comunitat Valenciana, este decret ha previst corredors d'infraestructures per on es localitzaran totes elles de forma conjunta. Bé, el contingut de les al·legacions que ja us hem passat, el que fa és recollir tota la legislació ambiental, estatal i autonòmica relativa a les declaracions d'impacte ambiental i relativa a la protecció del sòl afectat per incendis. Jo us faré un breu resum perquè les al·legacions són molt extenses i centrem molt de detall en tot el tema legislatiu i inclús en tema jurisprudencial, però fonamentalment el que es diuen les al·legacions és que les declaracions d'impacte ambiental no són una cosa tancada. És a dir, en la pròpia declaració d'impacte ambiental d'aquest projecte es diu que si es detectarà algun impacte ambiental no previst a l'estudi d'impacte ambiental, s'establiran si procedeix noves mesures correctores. És a dir, estem veient que si es detectarà algun impacte ambiental no previst a l'estudi, l'impacte ambiental que crearia el fer aquesta línia d'alta tensió sobre un terreny cremat evidentment no es va preveure en la declaració d'impacte perquè quan es va fer la declaració d'impacte aquests fets luctuosos no havien ocorregut. La pròpia llei que regula les declaracions d'impacte ambiental, concretament és la llei 2/1989, estableix la suspensió dels projectes que resultaran impactats elements mediambientals a pesar d'haver-se observat els requisits exigits. I aquests elements mediambientals, com podeu imaginar, són la fauna, la flora, el sol, l'aire, els paisatges, etc. Aquí tenim el decret 6/2004, 23 de gener, on s'estableixen les normes generals de protecció dels terrenys forestals incendiats. En aquest decret s'estableix l'obligació d'emetre un informe als 6 mesos de l'incendi on es faci una avaluació dels danys produïts per l'incendi, una planificació de les actuacions que s'han de fer després de l'incendi i les normes de protecció i les mesures cautelars que s'han d'establir per a la protecció dels terrenys afectats. També, en aquest cas, una llei de l'Estat, la llei 43/2003, de 22 de novembre, estableix quines són aquestes mesures de protecció dels terrenys afectats. Concretament, l'article 50 estableix una sèrie de prohibicions, per exemple,
el canvi de l'ús forestal dels terrenys afectats durant 30 anys o la prohibició d'activitats incompatibles amb la regeneració de la coberta vegetal. Nosaltres entenem que aquesta activitat és fonamentalment incompatible amb aquesta regeneració que la mateixa llei preveu. Però continuem fent menció de la normativa estatal i autonòmica. La llei 3/1993, forestal de la Comunitat Valenciana, també estableix, en concordància amb el que estableix la llei estatal, la prohibició de classificació i reclassificació d'aquest tipus de sòl incendiats i també estableix la prohibició d'activitats agrícoles i extractives. Per tant, si es prohibeixen aquesta sèrie d'activitats que són, entre nosaltres, molt menys perjudicials per a la regeneració que l'establiment d'una infraestructura d'aquestes condicions, molt més s'haurà de prohibir que es faci aquest tipus d'infraestructura. Però, a més, el ROCTU, que és el que s'aprova per un decret 67/2006, també estableix igualment prohibició de classificació i reclassificació i imposa un deure de reforestació de l'àrea devastada. És reforestació que és absolutament incompatible en la infraestructura que ara es pretén. Un altre decret, el decret 6/2004, estableix limitacions a la transformació del sòl incendiat i estableix una especial protecció per a la reforestació. Després, normativa inferior, però que afecta específicament als terrenys. Per exemple, hi ha un acord del 26 d'octubre del 2007 del Consell de la Generalitat, que és l'acord que aprova el paratge municipal Serra de l'Ombria Pau Clar, estableix o prohibix la realització de noves infraestructures de qualsevol tipus, com ara línies elèctriques i de telecomunicacions. Estem parlant d'un acord del Consell de la Generalitat, del 26 d'octubre del 2007, i aquest acord inclou 16 parcel·les de les afectades per la línia, concretament en terme d'Ontinyent. I per últim, el que es diu un poc com a corol·lari de tot això, el decret 1/2011 de 13 de gener d'estratègia territorial de la Comunitat Valenciana, que s'ha aprovat recentment i que s'estableix, segons diu l'exposició de motius, l'estratègia territorial per al País Valencià en els pròxims 30 anys, entre els punts que estableix és potenciar les masses forestals, la defensa del sòl contra l'erosió i, importantíssim el que diu, que és la implantació d'infraestructures al territori. En este decret el que es parla és de realitzar corredors conjunts per a totes elles, és a dir, de no fragmentar el territori a partir de les infraestructures, sinó de juntar totes aquestes infraestructures en corredors que impacten el mínim possible el territori. I precisament en este decret és on s'estableix la necessitat del soterrament de les línies elèctriques. Després es fa referència, quan es fa l'apel·lació a la Conselleria d'Infraestructures, a l'article 10 de l'Estatut d'Autonomia, que imposa als poders públics l'obligació de garantir les condicions perquè tots els valencians puguen gaudir del medi ambient. En definitiva, el que s'està fent és agafar tota la legislació aplicable en matèria de declaracions d'impacte ambiental i en matèria de protecció del sòl cremat i posar en evidència davant de la Conselleria que precisament els incendis de setembre d'aquest any impedeixen que aquesta infraestructura es duga a terme sempre i quan no es faci una nova declaració d'impacte ambiental que arreplegui aquesta circumstància i que per tant es posen mesures correctores i es modifiqui tenint en compte que el fonamental és la protecció del sòl cremat, aquest projecte. Molt bé. No. Si teniu alguna pregunta. Les al·legacions que us heu presentat, a títol personal de l'Ajuntament o com s'han presentat de manera conjunta? No, les al·legacions les ha presentat per una banda el Bloc Nacionalista Valencià de la comarca i per altra banda l'Ajuntament d'Agullent ha presentat aquestes al·legacions també davant de la Conselleria d'Infraestructures. I també esperem que aquestes al·legacions s'hi sumen altres ajuntaments afectats o no afectats. Així, en un moment de maig va haver un Consell de Medi Ambient en el que, bueno,
no era exactament el mateix, però es va acordar un escrit en el que es demanava, i crec que se demanarà als ajuntaments afectats que s'adherixin, quan es faci la seva alguna cosa. Anem a veure, en les converses que jo he tingut en els consoles de l'Ajuntament d'Ontinyent, se'ns va comentar l'acord que va prendre el Consell de Medi Ambient d'ací d'Ontinyent, va per esta línia també, Ells han dit que remetran als altres ajuntaments també la seva proposta, nosaltres també remetrem als altres ajuntaments, com que l'Ajuntament d'avui ha presentat ja aquestes al·legacions, pel que jo he pogut llegir, coincideixen almenys en part en les al·legacions del Consell del Medi Ambient, i nosaltres també el que farem és donar trasllat als altres ajuntaments per si volen sumar. Però en principi l'Ajuntament d'avui sí que se sumaria també a la proposta que ha fet l'Ajuntament d'avui. Sí, és que de fet l'Ajuntament d'avui ja ha presentat aquestes al·legacions també.